Continuem al matí a Ràdio 4, camí de 2:15, i ara el que volem fer és dedicar una estona a parlar amb representants sindicals, en aquest cas dels dos sindicats majoritaris a Catalunya, UGT i Comissions Obreres, en relació a l'actualitat política que estem vivint, a les afectacions que tenen el món laboral, i evidentment també dedicarem uns minuts a parlar del que habitualment parlaríem amb ells. Per tant, respectarem això, però sí que en inici volem també copsar la seva, en fi, el seu posicionament i com quines inquietuds per part de molts treballadors poden estar arribant en aquests moments. Saludem la vicesecretària general d'UGT a Catalunya, Laura Palai. Què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. I Montse Ros, portaveu de Comissions Obreres Catalunya. Què tal? Molt bon dia. Bon dia. Bé, en fi, estem en tot aquest marc. Ara hi ha hagut la resposta de Puigdemont, que no ha concretat, que no ha dit específicament el no que li demanava el govern central. Això, per tant, ara s'ha considerat per part del govern central que s'obria el nou termini fins dijous. En fi, vosaltres que sou expertes en situacions conflictives i en persones doncs, que estan en aquest cas en una banda i una altra, en situacions molt irresolubles, us està sorprenent el grau en què s'ha arribat en l'àmbit polític? Bé, doncs nosaltres, els sindicalistes, sempre arribem a les solucions parlant, dialogant, asseient-nos a les taules de negociació. Jo sempre dic que un sindicalista, quan l'empresari li diu que no, i torna, i torna, i torna, i torna, fins que aconsegueix el sí. I és veritat que el que és francament sorprenent és el mur que hi ha a l'altra banda, amb una oferta de diàleg, i amb una oferta doncs, com la que tenim aquí a les nostres mans en aquests moments, d'acord i de consens i de diàleg. Ens sorprèn moltíssim aquest mur que tenim al davant. Montse. Hi ha hagut una escalada mobilitzadora molt important de l'independentisme i s'ha vist ara una mobilització també de la part de l'espanyolisme. No? I el govern espanyol sempre ha estat en mobilització. No? Però nosaltres sabem que quan tu fas una mobilització és per arribar a una negociació. No? Perquè ja has de trobar la manera de transitar de la mobilització a la negociació, perquè has d'acumular forces, mirar on ets i veure què en pots aconseguir. Jo penso que aquí tothom va veure en un moment determinat fins on arribaven les forces mobilitzades. El múscul de cadascú. El múscul s'ha posat en evidència. Jo crec que ara s'ha de trobar la via per anar a aprofitar aquesta acumulació de forces en una negociació i donar-li unes voltes. És veritat que no és gens fàcil. Clar, perquè estem en una situació també sense precedents, per entendre'ns, no? I d'una banda, avui, per exemple, Puigdemont apel·la 2 mesos per negociar, però també des del govern central se'l va advertir que hi havia un termini que acabava dijous. Per tant, hi ha com dues realitats, en aquest cas, que no acaben d'encaixar, no? I tardaran temps en encaixar, jo crec, encara. O sigui que les estratègies de guanyar temps d'un cantó i de l'altre ajudaran per poder fer el trànsit a la negociació. Espero que sigui així, Espero que sigui així, perquè hem vist el múscul de cadascú i tothom sap que el seu és prou insuficient. O sigui, jo penso que el govern de Rajoy ja se n'ha donat compte de que la intervenció, utilitzant la fiscalia, la intervenció de l'1 d'octubre amb la policia completament desproporcionada, trencant els marcs de l'autogovern, té un límit. Té un límit perquè aquí hi ha múscul, però també perquè no s'ho miren bé des de fora, però també l'independentisme i el govern de Puigdemont també ha trobat en el punt màxim de la seva mobilització, que jo penso que és l'1 d'octubre, i d'una mobilització molt organitzada, també ha trobat el topall de les seves forces. Veiem, no?, com es pot gestionar. Jo no perdo l'esperança de les vies negociadores. Digues. No, que crec que aquí el més important en aquests moments és obrir espais de confiança. I realment aquests espais de confiança doncs, són llargs, són costosos de teixir, no són fàcils, però crec que amb bona voluntat de tots plegats podem esteixir aquests espais de confiança. I evidentment hi ha d'haver una negociació de bona fe entre les dues parts. Uh-huh. I quan dic de bona fe és evident doncs, que l'independentisme és veritat que té múscul acumulat i és veritat que posat en el terreny de joc de les regles democràtiques des del punt de vista de l'independentisme la solució al conflicte i és veritat que l'Estat ha posat en el seu camp de joc la força absoluta de l'Estat monolític i absolutament que no es mou. És veritat que entre aquestes dues variables doncs, hi han d'haver els espais de confiança suficients per engegar
engegar una negociació de bona fe. I també és important el reconeixement de les dues parts, perquè, mirin, la Generalitat de Catalunya no és una gestoria que es pot tancar quan un desitja a través d'un article 155. La Generalitat de Catalunya és el màxim exponent de l'autogovern que tenim els catalans i catalanes. No tenim autogovern com una dàvida personal de ningú ni de cap govern. Tenim autogovern doncs, perquè ens l'hem guanyat i tenim autogovern doncs, perquè sempre és i serà així. I és en aquest sentit que nosaltres apel·lem a aquest diàleg sincer, de bona fe, entre dues parts que s'han de reconèixer i han de reconèixer que té un conflicte. I a més és important sobretot situar les solucions en l'àmbit de la política. No hi ha altra solució que no estigui en l'àmbit de la diàleg i de la política. I seria bo que tots plegats fessin una reflexió d'on alguns volen portar les diferents solucions. Vull donar la paraula. Sí, perquè crec que hem de posar sobre la taula el paper que hem fet els sindicats en aquest sentit. No? Jo crec que perquè en sabem de gestionar el conflicte i de gestionar també conflictes interns i que tant l'UGT com comissions tenim a casa nostra gent que pensa sobre aquest tema de maneres diferents. No? Com hem pogut obrir àmbits de reconeixement intern i com hem pogut obrir àmbits unitaris en la societat catalana que superin el marc de la confrontació més dura, però que donguin via al reconeixement de drets, a l'autogovern de Catalunya, no? El reconeixement de les parts, una miqueta completant el que deia la Laura. No? Jo crec que hem fet un paper i que ens queda paper per fer perquè som part interessada en que això funcioni. De fet, clar, fèieu l'apunt i és veritat, i això passa a empreses i passa a molts llocs que clar, hi ha col·lectius, no? Hi haurà afiliats que tenen una sensibilitat o un posicionament i d'altres que tindran un altre. I a partir d'aquí... Afortunadament, doncs, la UGT de Catalunya és un sindicat plural. Sou plurals, clar. Llavors... I com que afortunadament és un sindicat plural... I el representeu a tots, digui. És quan hi ha tensions, quan s'ha d'activar aquesta pluralitat, des del reconeixement i des d'absolut respecte a tots els posicionaments individuals del sindicat. Sempre dic que el sindicat és el bioreflex de la societat, no? Malament aniríem si el sindicat no reflexés el que està passant en aquests moments a la societat. I tenim una societat absolutament polaritzada, i és veritat doncs, que el sindicat, com a mínim, hem aconseguit fer aquest procés de consens que ara mateix demanem als polítics per teixir una certa sinergies conjuntes. És a dir, nosaltres vàrem situar el dret a decidir del poble de Catalunya com a eix fonamental, amb un referèndum pactat i acordat, això ho diuen les nostres resolucions congressuals. També diuen que en aquests moments, doncs, a l'últim Consell Nacional, vàrem aprovar que en aquests moments no creiem en les solucions imposades per cap de les parts i que nosaltres oferíem el millor que sabíem fer com a sindicalistes, que era negociar, mediar, dialogar, etc, etc. És veritat que estem en un punt important, doncs, perquè el millor que podem fer per aquest país als sindicats és en aquests moments doncs, donar solidesa de la societat civil i sobretot doncs, aportar solucions. I nosaltres el que millor sabem fer és asseure'ns a la taula a dialogar. Jo estic contenta de poder dir que comissions tenim, jo diria, la gent INDEP més compromesa amb la cohesió social del país i la gent federalista més compromesa amb la cohesió social del país. I uns quants més, que no sé si són INDEPs o federalistes o què són, però que també que aquest compromís el tenen, no? I que aquest compromís ens ajuda a trobar una manera d'encarar els problemes. Perquè és veritat que tenir autogovern no és una qüestió, val a dir. Sí, el tenir institucions democràtiques properes en l'àmbit local, a l'àmbit nacional, a l'àmbit europeu, a tots els àmbits, és necessari per a la garantia de drets. I nosaltres treballem tot el dia per a la garantia de drets. No és un tema que ens vingui com de costat accessori, sinó que necessitem que hi hagi aquestes institucions i que, a més, siguin... Es puguin contrapesar les unes amb les altres. No? L'acumulació de poder en una tampoc no ens va bé de cap manera. Aquí hem pogut fer una feina, jo crec, important de pensament que ens ajuda a situar-nos davant del problema. També, en fi, és una de les vegades que suposo que estarem tots d'acord que més ha traspassat a la societat tot el que està passant en l'àmbit polític. Hi ha hagut vasos comunicants, hi ha espais on mai ningú et preguntava massa res, no es parlava d'això.
És un dels grans temes, hi ha hagut certes angoixes a nivell personal de molta gent. Hem fet mobilitzacions junts amb les patronals, que això ja és una cosa com extraordinària. Però precisament en relació a això extraordinari sí que hi ha algunes qüestions que volia comentar-vos. No? La primera va ser que, de fet, va haver un cert, no sé si desconcert, però sí que el dia 3 hi havia moltes persones que demanaven als seus sindicats de si estaven coberts, de si no, si aquella aturada, en quin marc... estàvem en una situació nova, la diferència entre una vaga, una aturada, Molta gent era una mica perduda aquell dia. Bueno, jo crec que estàvem davant d'una situació excepcional que requeria ser tots molt flexibles i també aportar mesures excepcionals, no? El dia 3. La veritat és que jo crec que ens vam tots plegats, ens vam veure sobrepassats per el tsunami de gent que evidentment no ens va agradar gens el que va passar el dia 1 d'octubre, que per nosaltres hi ha una línia vermella que és la vulneració de drets fonamentals que el dia 1 es van conculcar d'una manera sota el nostre punt de vista brutal, i és veritat que les vagues polítiques en aquest país no existeixen. Sí que hi havia sindicats que havien convocat minoritaris una vaga per aquell dia, però nosaltres mai ho vam situar en l'àmbit de l'empresa. Nosaltres enteníem que el que en aquests moments havíem de fer era una resposta de país amb empresaris, amb universitats, amb actors, amb directors, amb tothom que vam aconseguir aglutinar, una resposta de país que no era única i exclusivament en l'àmbit de l'empresa, com sí que seria una vaga general per un tema d'una reforma laboral, poso l'exemple. I en aquest sentit, és veritat que sí que hi va haver una petita confusió, però és que penseu una cosa, de l'1 al 3 d'octubre hi ha 24 hores. Sempre dic que devien ser les hores pitjors o més mortíferes de les nostres històries, perquè vam haver d'arrencar un país, d'arrencar per aturar un país, en menys de 24 hores. I és veritat que vam fer una cosa excepcional, una cosa que jo crec que el que havíem de fer era canalitzar. Hi havia una certa necessitat per una part de la població de canalitzar el que havia passat el dia 1. De donar sortida. S'havia de donar una sortida. Això, quan ho vam decidir, que era el dia 1 a la tarda, que encara estàvem veient els cops de la gent, ostres, havies de fer una sortida molt potent, l'havies de fer d'una manera molt unitària, i va ser el que se'ns va acudir. Naturalment, totes les nostres seccions sindicals i tots els nostres comitès van preguntar, això que feu exactament què és? Què ens demaneu que feu? No? Perquè no és una cosa que havíem fet mai, és una novetat estricta. A partir d'aquí també el que dèiem, que la situació, hi ha diversos col·lectius professionals també que els ha afectat d'una manera o d'una altra, alguns més de manera evident, de col·lectius Com tenim els mestres, eh? Això anava, mestres, també col·lateralment metges, ja no vaig en l'àmbit policial que tenen el seu propi funcionament a nivell sindical, però també des de treballadors del sector bancari que alguns han manifestat que havien tingut que... havien anat una mica perduts, perquè també des de la central no se'ls havia avisat massa temps, clients que s'havien molestat, és a dir que al final tot això acaba traspassant a diversos col·lectius professionals. Jo volia parlar dels mestres. Endavant! Perquè aquest cap de setmana... Endavant! Ha sigut, no?, aquest pont ha sigut el motiu de Twitter i de xarxes com més volada, que m'ha semblat tan indignant les declaracions de gent de Ciutadans o de l'Albiol del PP respecte a que el teixit d'escoles de Catalunya és capaç de doctrinar en els infants i els joves de Catalunya. M'ha semblat bestial i també m'ha semblat fantàstica la resposta, perquè hi ha una cosa que en aquest país tenim diferent d'altres, i és el model d'escola única catalana. És a dir, al País Basc separen les escoles que parlen en basc de les escoles que parlen en castellà. També passa això a Navarra. Aquí no passa això. Aquí es va fer una aposta integradora perquè hi hagués una possibilitat de cohesió social a partir de tothom en el mateix tipus d'escola. I és la política educativa que ha tingut més consens, és una política que surt del PSUC, que la seva bandera va ser la Lali Vintró, surt del PSUC, però té el recolzament del 90% de la societat catalana. I és l'única que no hem de tocar. Si toquem això de les polítiques educatives, ens trobarem amb un problema molt gran de fractura de la societat catalana. D'altra banda, haig de trencar... jo és que jo soc mestra i haig de dir alguna cosa pels meus companys i les meves companyes que es prenen amb molta serietat fer la seva feina d'educar
en les criatures, malgrat les dolentíssimes condicions que tenim de pressupost, de normes i de tot, que no s'hi han mirat gaire ningú dels governants, i menys l'estat espanyol, que va ser el Wert el que va dir que s'havia d'espanyolitzar els nens catalans. Aquí no s'ha parlat mai d'una cosa similar. Jo vull afegir una cosa, que en aquest debat polític no tot s'hi val. I mentir deliberadament és una cosa, si una cosa tenen els personatges públics d'aquest país i que poden aportar, és l'honestedat, no? I el senyor Albiol el que ha fet és mentir deliberadament, perquè sap perfectament que les escoles d'aquest país no s'adoctrina, sinó que s'educa en el pensament crític per precisament poder desmuntar arguments com ell el que ha dit aquest cap de setmana. Però és que, a més, a mi m'agradaria que el senyor Albiol, si tan preocupat està per l'escola catalana, comencés a patir pels nens que estudien en barracons, comencés a patir per la manca de mestres. No li he sentit dir absolutament mai res. Tenim uns professionals dins les nostres escoles excel·lents, que amb pocs recursos, malgrat les retallades, estan fent una tasca ingent. Ingent perquè ha arribat bona part de gent de fora del país, ingent perquè s'ha hagut d'incloure totes aquestes persones dins una escola que és el verdader pont de cohesió social al nostre país, i sincerament al senyor Albiol no tot se li pot tolerar en aquest món, no tot se li pot deixar dir, ni sobretot el que no es pot permetre és que menteixi deliberadament com el va fer aquest cap de setmana. Perquè, mireu, sabeu què passa? Que els mestres en aquest país, doncs, tots els coneixem i sabem qui són. I sabem, sobretot, que especialment en aquest temps, mestres, treballadors de la sanitat, tots els servidors públics, amb sous retallats, amb unes condicions laborals draconianes, han estat al peu del canó en aquest país. I, sincerament, desbarrar d'aquesta manera crec que no és just i que, a més, se li ha de posar, doncs, nom i cognom a qui menteix d'aquesta forma. Us han també mostrat inquietud o assessorament treballadors d'aquestes empreses que, d'una manera, en fi, d'un dia per l'altre van començar a anunciar canvis de seu? Hem de dir que no són canvis de centre de treball ni d'oficines centrals, per tant, això, en principi, doncs, no té cap afectació, però aquella inquietud de dir, ostres, que no sigui això l'inici d'alguna cosa o què pot passar, sí. Sí que estem preocupats, sí. Sí. Ja tenim unes quantes seccions sindicals donant-li voltes a com poden controlar que no hi hagi pèrdues en ocupació, que no hi hagi pèrdues en oportunitats de seguir, que no hi hagi trasllats forçosos. Estem preocupats, és clar que sí. Jo crec que no hem de fer un alarmisme extraordinari, perquè en aquest moment no tenim encara llocs de treball en joc, però s'ha d'estar preocupat i s'ha d'estar sobre, naturalment. Haig de demanar a les empreses que tampoc no prenguin decisions irreversibles, perquè han fet la seva riquesa aquestes grans empreses en aquí, amb les persones d'aquí treballant-hi, no? La riquesa només es crea treballant. No seria lleial que marxessin sense respondre una miqueta, amb corresponsabilitat a la gent que els hi ha donat la posició que tenen, no? A nosaltres ens preocupen diferents coses, seria doncs autoenganyar-nos de dir-ho, però per exemple ens preocupa més segurament el que passarà el dia de demà, i ens preocupa molt doncs, perquè algunes inversions productives podrien no prendre's ara mateix les decisions adequades, i és veritat que això podria tenir doncs, el dia de demà conseqüències en el manteniment de llocs de treball dels que hi ha ara. També és veritat, però, que en aquest impàs estem captant moltíssima inversió estrangera, també és veritat, que segurament ajudaria a compensar. I jo també m'agradaria fer una crida a les patronals i m'agradaria fer una crida als empresaris i a les empreses, doncs perquè estem en un terreny, en un conflicte clarament polític. I és en l'àmbit de la política on l'hem de deixar que situï, és en l'àmbit de la política on s'han de dirimir els conflictes. Sincerament, quan l'economia intenta fer allò que no és seu, sinó que és posar-se en política i condicionar algunes respostes polítiques, sincerament crec que ens fem un flac favor a tots plegats. Jo reconsideraria i demanaria doncs, que aquestes empreses fessin una reconsideració, i també és veritat que hem vist l'absoluta deslleialtat del govern del Partit Popular quan en 24 hores aprova un real decret facilitant que les empreses se'n vagin. També és veritat que ja tenim alguns crits d'alerta, per exemple, d'empreses extremenyes que diuen, escolteu, si a mi em boicotegeu si boicotegem els productes catalans, la matèria primera és meva, m'esteu fent mal a mi. Vull dir que tot plegat és complicadíssim i que hem de fer que l'economia situï en el seu punt just, doncs perquè les solucions han d'estar en l'àmbit de la política. A partir d'aquí també vosaltres que esteu en contacte amb els companys de la resta d'Espanya, heu notat mostres de solidaritat, de com ho estan veient? De molta preocupació,
i de molta solidaritat. El dia 1 d'octubre el WhatsApp no parava, no? Perquè no es podia fer la idea a la gent de veure aquella agressió a la gent que anava a votar, no? La gent sindicalista, que hem estat sempre en la lluita, veiem una cosa d'aquestes i ens enervem i automàticament siguem d'allà on siguem, no? Hem tingut un bon nivell de comprensió, un bon nivell, un pont per parlar amb gent en allà, i hem tingut un grau de solidaritat molt gran. Jo estic molt agraïda dels meus companys i les meves companyes del conjunt d'Espanya i del sindicalisme internacional, que no només en Espanya, hem tingut la CGT francesa amoïnadíssima, la CGIL italiana, no? Hem anat rebent inputs dels sindicats d'arreu del món esgarrifats del dia 1 d'octubre i preguntant què passa, què podem fer, o com esteu vosaltres, no? Són bona gent. Jo crec que afortunadament a la UGT som una confederació de veritat, no? I quan t'articules com una confederació de veritat, doncs hi ha un profund respecte. I un profund respecte, doncs, per totes les parts i un profund respecte per les decisions que aquí prenem. Nosaltres som un sindicat autònom, plural, com hem situat abans, i és veritat que en tot moment s'han respectat les decisions que ha portat a terme la direcció de la UGT de Catalunya. També és veritat que hi ha preocupació, doncs, per la deriva, més aviat hi ha preocupació per la deriva absolutament, doncs, quasi bé autoritària del govern de l'Estat. Ara mateix, doncs, diuen que ja no els agrada la resposta del president Puigdemont, no? I d'aquesta manca de respecte que hi ha cap a les institucions catalanes. Jo crec que si el que podem treure de lliçó aquests dies és que afortunadament la humanitat s'ha articulat i ha funcionat, no? Preocupació dels companys i companyes del sindicat, preocupació del sindicalisme internacional i absolut suport i respecte per les decisions de Catalunya. Sí, que això... Deixa'm dir que l'Unai Sordo, no, secretari general de Comissions Obreres, va fer públicament una posició i una proposta de negociació i la va posar sobre la taula. Jo crec que això és un gest valent, no? que s'ha de tenir en compte per les portes que pot obrir, per els contactes que té la Confederació a tot arreu. Val la pena activar-ho i explorar la via, no? Jo no crec que el govern espanyol accepti una mediació, almenys públicament, pot ser que ho faci en secret, però públicament l'orgull de la cosa espanyola no li deixarà fer, però en canvi es pot asseure com a negociador, com a interlocutor, no? I hi havia una proposta sèria i jo crec que s'ha d'explorar la via encara. Sí que des dels inicis de tot això, des del propi procés, acapara molt mediàticament i ara aquests dies més que mai. Això, evidentment, en altres temes com són reivindicacions laborals, per exemple, doncs, en fi, queda molt en un terme molt amagat ara mateix, això ho complica molt. Molt, perquè fa poc hem fet una cosa excepcional els dos sindicats, que són les marxes per les pensions. Hem tingut columnes de pensionistes per tot Espanya marxant sobre Madrid amb una gran manifestació que hi va haver dilluns passat a Madrid, perquè entenem que amb l'IPC disparat la revalorització del 0,25% de les pensions és absolutament un drama pels milers i milers de jubilats i pensionistes d'aquest país. I, doncs bé, com que l'actualitat mana, doncs senzillament les grans marxes dels pensionistes, que era un fet excepcional en aquest país, doncs ha quedat tapat per la realitat mediàtica. També queda tapada per la realitat mediàtica l'acord salarial que hem d'arribar amb les patronals. Queda tapat per la realitat mediàtica moltíssimes, la realitat política, moltíssims temes que és evident que nosaltres no tenim en el congelador. Senzillament se'ns tapen, però nosaltres continuem batallant, doncs, pels increments salarials, per al nou acord de negociació col·lectiva i sobretot, doncs, per les pensions, perquè en aquests moments, doncs, l'empobriment de facto dels pensionistes i jubilats d'aquest país és un absolut drama per milers de famílies. És que ara tenim a les portes la negociació de vora de 150 convenis i nosaltres tenim una estratègia d'anar a buscar increments salarials d'una manera clara, que creiem que és de justícia, no? Perquè s'ha augmentat la desigualtat d'una manera molt gran, les rendes del treball s'han desplaçat a les rendes del capital en uns números escandalosos,
i que fa molta falta per justícia, però fa molta falta perquè l'economia també trobi una via de creixement ordenada que pugui tenir continuïtat. No es pot, no, l'economia no creixerà amb aquests salaris tan baixos, no? I la veritat és que ens costa posar això a l'actualitat, però ho hem de fer. Ho hem de fer perquè és la nostra funció primera i bàsica, no? Al vostre entendre, això que es diu, no, de la macro, que sí, a poc a poc s'està sortint de la crisi, però fi, quan donem dades d'ocupació, per exemple, sempre reivindiqueu això, que s'ha d'analitzar molt bé quina és l'ocupació que genera. És en aquests moments el que més preocupa, al marge també dels pensionistes, que és l'altre gran element. Sí. Sí, demà precisament és el Dia Internacional per l'Erradicació de la Pobresa i des de fa uns quants anys hem hagut de posar un altre punt en el manifest dient-los que en aquest país hi ha 500.000 de treballadors pobres, o sigui, gent que treballa i que no té feina. Estem basant la nostra economia molt en tema de serveis, molt en temporada turística. Jo sempre dic que quan la situació geopolítica al Mediterrani s'arregli i tornin a tirar països turísticament, doncs, exemplars com Tunísia, com Turquia, segurament aquesta bombolla turística que tenim explotarà, baixarà i tindrem un problema per generar ocupació i tindrem un problema per, si més no, tenir les taxes d'atur com les tenim fins ara. El que estem creant és senzillament maquillatge d'estadística, jo sempre dic, no? El que fem cada primer dimarts de mes quan surten les dades de l'atur és que maquillem estupendament tot el que tenim perquè generem ocupació, doncs, per hores, per dies, de poca qualitat, molt en el sector serveis, que és absolutament volàtil. Tenim unes dades de l'atur, sempre dic, Dragon Cat, no? Que pugen en temporada turística, afortunadament cada vegada és més llarga, i baixen quan s'acaba la temporada turística, i és un perill per la nostra economia. Això què vol dir? Això vol dir que tenim una economia feble, que és evident, doncs, que aquestes distàncies entre rics i pobres s'eixamplen, i és evident que necessitem increments salarials, però també és evident que necessitem més i més fort estat del benestar. Està per veure una cosa que amb aquests dies d'actualitat política ha quedat molt tapada, és com opera i com funciona la renda garantida de ciutadania. Un país europeu que guanya un dret en temps d'austeritat és un èxit. Jo m'agradaria també posar un context per veure com aconseguim que la renda garantida de ciutadania, si més no, faci de coixí per aquesta crisi i aquesta diferència que tenim entre rics i pobres. El monotema també impedeix fer polítiques, no? És a dir, que ara no fa massa temps vam signar-ho nosaltres un pacte nacional per la indústria. Catalunya necessita fer polítiques industrials, necessita fer polítiques energètiques, necessita fer polítiques de sostenibilitat, d'afrontar la digitalització, la robotització, l'excessiva terciarització de l'economia, que és el que deia la Laura, no? I on podem fer aquestes polítiques si no tenim ni espai per discutir-ho junts, ni això? El monotema ens ha envaït d'una manera molt gran les feines que nosaltres ens teníem proposades, perquè nosaltres teníem una agenda molt vinculada a la globalització, no? Com la globalització ha canviat la distribució del poder, com afecta el treball a tot el món, com fragmenta els processos de treball, com crea precarietat, i tota aquesta feina que nosaltres teníem en marxa amb propostes està una miqueta fosca, no ens la veu ningú, la fem, però no ens la veuen. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Esperem poder recuperar la normalitat i parlar estrictament, fer-ho al revés, diguéssim, que sempre, doncs, parlàvem més d'aquestes qüestions que són les que vosaltres encapçaleu i no tant de les altres, que ho fèiem més col·lateralment, i aquests dies, doncs, malauradament ho estem fent al revés. Moltíssimes gràcies a les dues. A vosaltres, bon dia. Laura Palà i d'UGT, Montse Ros, de Comissions Obreres. Minut i mig per arribar a les 10 del matí. Arribar a les 10 del matí. Arribar a les 10 del matí. Arribar a les 10 del